La Diputació de Tarragona demana més de 100 milions d'euros dels fons Next Generation en matèria de modernització del sector turístic. És la suma dels 17 projectes de transformació que presenten els ens locals. Els ajuntaments plantegen inversions per millorar infraestructures públiques, crear nous productes turístics, regenerar el litoral o idees per desestacionalitzar l'activitat. La Diputació ha actuat com a aixopluc i dinamitzador d'aquestes iniciatives per tal de ser més competitius amb l'obtenció dels ajuts europeus. Que fem aquest rol, aquest assessorament de projectes que ja els municipis tenien identificats o d'altres que estimulem i convidem a que hi participin perquè creiem que poden tenir opcions de resultar doncs, també escollits. En paral·lel, la Diputació també ha impulsat dos projectes propis. Per un costat, un nou tram de la Via Verda de les Terres de l'Ebre i de l'altre, una nova plataforma turística per donar servei a les empreses i destinacions. L'eina tecnològica suposaria una inversió de 8 milions d'euros. Que els diferents agents que estan generant activitat turística al nostre territori tinguin al seu abast una eina única, una eina molt potent i molt important per tal de poder tindre allí totes les decisions i poder operar amb totes les decisions i tots els actius turístics. La plataforma tecnològica també activaria una aplicació adreçada als visitants, tant per planificar les estades a la demarcació com per complementar l'experiència del viatge amb l'ús, per exemple, de la realitat virtual. La Diputació espera ser receptora dels fons Next Generation, però si no arriben, es mostra disposada a buscar altres vies per tirar endavant els projectes.